Hola, soc Josep Maria Llort i avui us ensenyaré què ens diu i què no ens diu el mètode de correlació estadística. Un estudi estadístic sobre els accidents de trànsit ha conclòs que quan hi ha més accidents és quan es consumeixen més gelats. La correlació és significativa. Què podem deduir d'aquest estudi? Potser per reduir els accidents de trànsit hauríem de prohibir els gelats? Per saber-ho, haurem d'estudiar el mètode de correlació estadística. El mètode de correlació estadística mostra si dues o més variables estan relacionades, o sigui, si les dues canvien juntes. La correlació entre accidents i gelats és positiva, perquè quan augmenten els accidents també augmenta el consum de gelats i viceversa. Algunes tècniques estadístiques permeten saber si la relació és significativa o no. Però què vol dir que una correlació és estadísticament significativa? Dues variables sense cap relació poden canviar al mateix temps simplement per atzar. Per tenir en compte aquesta possibilitat, s'utilitza el nivell de significació, indicat per la lletra grega alfa. Per entendre què vull dir, jugarem als daus. Guanya la tirada més alta. Pot ser que jo tregui un 6? És clar que sí. Com que el dau té 6 cares, esperem que això passi una vegada de cada 6. Pot ser que tregui 2 6 seguits? Una tirada tan afortunada ja és més difícil, però tampoc tant. Esperem que això passi una vegada de cada 36. Però pot ser que tregui 20 6 seguits? Treure 20 6 seguits amb un dau legal és possible, però extremadament improbable. La probabilitat és de 1 entre 6 aixecat a 20, o sigui, 1 entre 3,66 per 10 aixecat a 15. Això vol dir que si estigués tirant 20 daus cada segon durant 100 milions d'anys, esperaríem treure 20 sisos només una vegada. Per això, ningú es creuria que tregués 20 sisos per simple atzar. És molt més probable que sigui un trampós i utilitzi un dau trucat. Per això serveix el nivell de significació. El nivell de significació d'una prova estadística és la probabilitat que una cosa passi només per atzar. El nivell de significació màxim acceptable en estadística és de 0,05, o sigui, un 5%. Si el nivell de significació és més gran, per exemple 0,5, un 50%, és molt probable que la relació sigui per pur atzar. Si el nivell de significació és menor, 0,01 o fins i tot 0,001, un 1 per 1000, la relació estadística és més fiable, o sigui, és més difícil que es produeixi per atzar. Què esperem que passi si comparem el nombre de morts per ofegament en piscina amb 20 altres variables qualsevols, amb un nivell de significació de 0,05? Doncs que probablement alguna d'aquestes relacions en surti estadísticament significativa, per pur atzar. Això és el que passa probablement amb el nombre de persones mortes per ofegament en piscina i el nombre de pel·lícules en què apareixia Nicolas Cage aquell any. Suposem ara que la correlació entre el consum de gelats i els accidents de cotxe no sigui deguda a l'atzar. Si dues variables estan estadísticament relacionades, vol dir això que la primera causa la segona? Suposar això seria una fal·làcia, o sigui, un raonament fals. De fet, és la fal·làcia cum hoc ergo propter hoc, o sigui, amb això, per tant, a causa d'això. Si dues variables estan relacionades, tenim 4 possibilitats diferents. La primera és que la relació sigui deguda a l'atzar, la qual cosa serà menys probable com més baix sigui el nivell de significació. També pot ser que, efectivament, la primera sigui la causa de la segona. Però també podria ser que la segona fos la causa de la primera. I fins i tot que hi hagués un tercer factor que causés tant el primer com el segon. Com podem saber quina d'aquestes possibilitats es dona en la realitat? Per posar a prova la hipòtesi de l'atzar, podem reunir més dades i veure si la correlació es continua donant amb un nivell de significació més baix. També podem aplicar la lògica, buscant mecanismes raonables que expliquin la relació. Però si es pot, el millor és modificar una de les variables
i comprovar si això modifica l'altre, o sigui, fer un experiment. La correlació entre el consum de gelats i els accidents té un nivell de significació molt baix. És poc probable que sigui per atzar. Pot ser que menjar gelats augmenti els accidents de trànsit? Podria ser. Potser els conductors es distreuen mirant la gent que menja gelats. O potser hi ha conductors tan inconscients que mengen gelat mentre condueixen. Qualsevol d'aquestes hipòtesis es pot posar a prova i només expliquen una mínima part de l'increment d'accidents. Pot ser que els accidents de trànsit augmentin el consum de gelats? També podria ser. Potser la gent que veu un accident de trànsit es fa passar l'ansietat prenent un gelat. Aquesta hipòtesi es pot posar igualment a prova i només explica una mínima part dels gelats consumits. Pot ser que un altre factor augmenti tant el consum de gelats com els accidents de trànsit? Resulta que els accidents de trànsit i el consum de gelats augmenten els dos durant l'estiu. I probablement l'estiu és la causa dels dos factors. A l'estiu fa calor i la gent consumeix més gelats. També a l'estiu és quan la majoria de la gent fa vacances. Per tant, augmenten el trànsit i els accidents. Bé, ara fes pausa i escriu el que has après. Posteriorment, fes el mateix amb els exercicis que hi ha tot seguit. Fins la propera!